L'experiència en el curs d'Empúries ha sigut molt enriquidora, ja que m'ha permès continuar la meva formació acadèmica, veure molt més com es treballen els mètodes arqueològics, sobretot a nivell d'estratigrafia, ja que el jaciment és molt ric, igual que en tot l'àmbit de la cultura material, i a més, complementat amb les conferències, et dona una visió molt més àmplia de tot el que inclou l'arqueologia i el seu, la seva feina. Per la meva banda, al ser la meva primera excavació, m'ha posat, o sigui, m'ha donat el punt de vista del que vindria a ser l'arqueologia pràctica, ja que des de la universitat ens ensenyen més la vessant teòrica, i alhora la convivència amb tot el grup d'estudiants que estem aquí excavant i tot, doncs, és molt enriquidor. I a part, doncs, també comparteixes moltes altres cultures, aprens moltes altres coses que potser si haguessis estat sol, doncs, no haguessis pogut aprendre, i la veritat és que és molt enriquidor. Personalmente, el curso de Empúries en el aspecto de la arqueología de campo ha sido súper importante e interesante para mi formación, ya que me ha permitido excavar en una zona portuaria de época griega, que es una cronología tan singular para encontrar en España, y aparte hemos estado tutorizados en todo momento, ganando muchas nuevas competencias, y además el curso también se ha complementado con formación en geología, en paleopaisaje y otras habilidades que son tan de actualidad en estos días en el mundo de la arqueología. Como ha dicho mi compañera, ha resultado enriquecedor porque hemos podido diariamente tener un seguimiento a través de charlas y de pequeños seminarios que nos introducen en el paleopaisaje, en aspectos más de la botánica, de la zoología, que te, al final te dan una imagen transversal de lo que es la arqueología actual. Y hace el curso de Empúries un curso novedoso y actualizado. Y personalmente he tenido la oportunidad de trabajar con cerámica, que es mi campo y es el que me interesa. Cerámica de unas cronologías muy, muy tardías que en la península ibérica no es normal ver ni tocar, y con especialistas que llevan más de 30 años excavando aquí, que bueno, resulta enriquecedor para la carrera arqueológica que pretendo tener.